Avui tornem a parlar de diners i tornem a parlar d'impostos, bàsicament per dos motius. Un, perquè l'Estat, ja sabeu, ha anunciat que puja els impostos, puja bàsicament l'IVA, i això vol dir que tots pagarem més per qualsevol cosa de les que fem. Per tant, no us enganyeu amb les proclames del govern dels socialistes i del Zapatero, que diuen que pagaran més els que més tenen. Escolteu, si puja l'IVA, pagarem més per un tallat, o pagarem més per comprar la carn, o pagarem més per agafar l'autobús. Però no només això, sinó que a més l'Ajuntament de Tarragona ara també ha tret a la llum els seus impostos i d'alguna manera ens diu, o pretén fer-nos veure, que congela impostos i que fins i tot alguns els baixa. Mireu, clarament, els que baixa són impostos que la majoria de nosaltres, com m'incloc, no els farem servir absolutament mai. És a dir, mai farem un transport especial, mai segurament utilitzarem el timbre municipal. Per tant, que baixi coses que no afecten pràcticament a ningú, diran, escolta, l'obertura d'establiments, però d'establiments, per desgràcia, amb la crisi que hi ha, se n'obren pocs. L'ocupació de la via pública, que hem baixat, doncs que les terrasses dels bars pagaran menys per estar al carrer. Poca cosa més. Per tant, això, el 90% de tarragonins no ho fa servir. Això que vol dir que a nosaltres no ens afecta la baixada d'impostos. I quan diuen que congelen els impostos, tingueu clar una cosa, del principal impost que pagueu, que és de la contribució, que vol dir el que pagueu pel pis que teniu, aquest s'us pujarà al 10% perquè la base imponible puja un 10%. Per tant, és fals que es congelen els impostos. Es pagarà molt més i si no, agafeu el rebut quan arribi el moment i veureu que haureu pagat més que l'any passat. Aquí s'hauria d'haver fet com ha fet l'Ajuntament de Reus, que tot i sent socialista, tot i sent de la mateixa cosa que el senyor Ballesteros, com que en saben una mica més, allí sí que han baixat els impostos. Per desgràcia, a casa nostra no ho faran i, per tant, entre el govern del Zapatero i el govern del Ballesteros, l'any que ve tots plegats pagarem bastant més.